gegants, els nostres gegants, els gegants de Sant Joan d'Espí. Bé, doncs, en setembre de l'any 85, passada la segona trobada de gegants del nostre poble, el vostre de la colla, el vostre cap de colla en Octavi Joaquim, va proposar de començar a formar els grallers de Sant Joan d'Espí. Eren conscients de que feia falta el treball dels nois i el suport dels pares. Components de la colla de grallers de Sant Feliu de Llobregat es van oferir a donar classes als futurs grallers, la qual cosa és d'agrair. Després de 4 mesos de treball conjunt, amb els geganters i sortint per diferents pobles de Catalunya, hem pogut aconseguir la nostra fita i que avui us presentem. El promís d'edat de la colla de grallers de Sant Joan d'Espí oscil·la entre 11 i 3 anys. Ahí tingueu els artistes i jo demano un aplaudiment per a ells en la presentació oficial al nostre poble. Bé, moltes mercès, senyor alcalde, senyor Batlle. Ara, en aquest moment, el senyor Batlle, en nom de l'Ajuntament, vol donar obsequi a la colla de gegants amb motiu de la presentació del grup de grallers de la nostra població, aquest grup tan petit, tan amainat, que seguidament us farem l'exhibició, no? Bé, doncs, gràcies, senyor Batlle. A continuació anem a donar els noms dels components del grup de grallers. En primer lloc, en Francesc Argenter. Magda Argenter. Lourdes Campos. Eva Campos. Ara el més petit de la colla, Sergi Campos. En Miquel Casas. Joaquim Lara. Joan Cosín. Sílvia Collado. Teresa Joaquim. Javier Alonso. Eva Alonso. Albert Salvador. I Meritxell Pasqual. Aquesta presentació queda enfosquida per la manca d'una persona membre de la nostra colla i estimada per tots nosaltres i per tot el poble de Sant Joan d'Espí. És la nostra Nuri Calcelcia. Nuri, des del cel escoltaràs els teus grallers que avui, més fort que mai, faran una trucada per tu. Ara tot seguit, si us plau, farem un minut de silenci. Gràcies. Per exemple, doncs, llibreria Record, Electrodomèstic Ramon Bonsoms, Calçat Baixes, Furistinet, Cancel·leria Enriqueta, Objectes de regal en Carnita,